Eternals està dirigida per Chloe Zhao, guanyadora de l'Oscar a millor direcció per Nomadland, i és el 30è títol de l'MCU. Els Eterns són un grup d'éssers superiors que van arribar a la Terra fa 7.000 anys i han protegit i guiat la humanitat des d'aleshores. Després dels fets d'Avengers Endgame, els Eterns s'han de tornar a enfrontar al seu principal enemic. Vaig anar amb por a veure Eternals, perquè li tenia ganes, però les crítiques no estaven sent molt positives i hi havia molta opinió diferent entre els fans. I ara que l'he vista, entenc per què no ha convençut a tothom. Però a mi m'ha encantat. La pel·lícula és exactament el que volia que fos. Una pel·lícula de Chloe Zhao primer i després que fos dins l'univers de Marvel. Hi ha l'acció i hi ha l'espectacle que ens esperem de Marvel, però alhora no té cap problema en frenar i tenir llargues escenes de personatges parlant o un número musical de Bollywood. Eternals no és perfecte. Tinc alguns problemes que comentaré després, però puc ignorar-los. Estic molt agraït a la pel·lícula perquè no només parla sobre la humanitat, no només parla sobre la nostra història, també revela un secret molt fosc sobre la nostra raça. Que per molt que diguem el contrari, no volem que Marvel arrisqui anys de gent criticant la fórmula Marvel, criticant que donen massa importància a l'acció i quan fan una pel·lícula lenta, amb poques connexions a l'univers, pum! Caos entre les audiències. Està passant el mateix que van passar amb Star Wars. Els fans no aprenem. Eternals comença com una pel·lícula d'acció Marvel, però sí que dius, vale, és diferent. Però hi ha un punt, més o menys cap al mig, que fa un canvi. Es converteix en una pel·lícula, podríem dir, estil Ridley Scott / Denis Villeneuve. Podríem dir que és una barreja entre els temes de Blade Runner i els visuals de Dune. I aquest canvi és el que deu haver fet que molta gent perdés interès. I ho entenc, però a mi em va enganxar, perquè a mi ja m'agraden les tragèdies gregues, tragèdies de Shakespeare que han influït clarament aquesta pel·lícula. Així que quan aquests déus discuteixen sobre si salvar la humanitat o no, treuen temes que a mi ja m'agraden, que he volgut veure en una pel·lícula de superherois, i Eternals m'ho ha donat. A més, visualment és impressionant. Les escenes d'acció potser no són tan bones com a altres pel·lícules de Marvel, però l'ús del CGI és impressionant. A més, van utilitzar molts sets reals, així que moltes de les accions semblen més reals, perquè ho són. Un últim resum sense spoilers. Eternals és molt ambiciosa i potser no acaba de treballar tots els temes que planteja. Hi ha molts personatges fent que alguns espectadors es puguin perdre. La senyora que tenia davant va acabar la pel·li, es va girar i ens va preguntar qui era el tio que ha aparegut a l'escena postcrèdits? Però tots tenen cert desenvolupament i les actuacions més que acceptables. I ara, parlem de spoilers. Com ja he dit, Eternals té alguns problemes que puc ignorar, però continuen estant allà, així que he de parlar d'ells. Primer de tot, el cantó dels antagonistes és una mica fluix. La raó per la que els Eterns són a la Terra és, per una banda, ajudar la humanitat a evolucionar, i per l'altra banda és per acabar amb els Deviants, que són uns aliens que volen ser depredadors alfa a tots els planetes. Els Deviants són importants per la història, per tant, no crec que sobrin. Però quan els Eterns s'estan preocupant més per la fi del món, hi ha un Deviant que abans et semblava que era important, però com que els Eterns s'estan preocupant perquè el món està a punt d'acabar, el Deviant aquest desapareix de la història i després, a la batalla final, apareix una mica de sobte i no fa res. Crec que és una oportunitat perduda. Crec que el Deviant hauria d'haver aparegut a la batalla final per ajudar els Eterns, perquè ell vol sobreviure. La seva prioritat és sobreviure, i aquests estan intentant salvar el planeta, així que col·laborem amb ells ara, i quan el planeta estigui salvat, doncs ja anirem per les nostres bandes diferents. I a més hauria afegit complexitat a la divisió entre els Eterns, perquè sí, els Deviants són els seus enemics, però ara mateix té el seu mateix objectiu. Què han de fer? A més, és una llàstima perquè han desaprofitat la veu de Pennywise per 2 o 3 frases. Parlant de gent que surt poc, Kit Harington no fa res! I jo crec que la història hauria millorat si hagués acompanyat l'equip. Per una banda, el triangle amorós Dane, Cersei i Icaris, que està allà, però com si no estigués, hauria tingut una mica més d'importància per l'argument, i per l'altra, tenir un humà en el grup hauria afegit certa urgència, perquè els Eterns sobreviuran.
l'emergència. Si Tiamut neix, ells sobreviuen. Els humans no. I per tant, tenir un humà amb el grup seria tenir davant seu una representació de què volen salvar. És a dir, sí, hi ha un humà que els acompanya, però és el personatge còmic. Si a més tinguéssim un personatge humà més seriós, jo crec que hauria ajudat. Però no, en canvi té 2 o 3 escenes i ja et diuen, el veuràs pròximament. Que per cert, em fa molta gràcia que al principi de la pel·lícula no posi cap dubte en què Cersei sigui una deessa immortal. Normalment diria que això és mal guió o mala direcció, però com que és lema seu, diré que la gent està tan acostumada a invasions extraterrestres, mags, déus i gent amb superpoders, que això ja no els sorprèn. I sí, com molta gent ha comentat, Eternals té a Jon Snow, Robb Stark i un personatge que es diu Cersei. És la retrobada de Joc de Trons. Una altra cosa és que es nota que hi ha molts personatges. No ho critico, però es nota. Perquè hi ha alguns que no reben tanta atenció com altres. Per exemple, Makari simplement apareix a la nau i decideix ajudar. Kingo és l'Etern que ha tret més profit d'estar entre els humans, és dels que no vol aturar l'emergència i se'n va abans de la batalla final. I Fastos passa a una escena a dir els humans no mereixen la nostra ajuda, a la següent tenir una família i només necessita que el seu marit li digui escolta, és que a mi m'agradaria veure el meu fill créixer perquè digui, bueno, vale, vas a salvar la humanitat. Però no m'atreveixo a dir que algun Etern sobra. Per exemple, Makari, sí, gairebé no apareix, però té les escenes d'acció més impactants. M'agrada el detall de que un dels Eterns digui no estic d'acord, però no vull lluitar contra vosaltres. Però no crec que Kingo sigui el més indicat. Potser Makari, perquè tampoc té una gran connexió amb els humans. I així, quan creu que Ikaris ha matat el seu nòvio no oficial, s'enfada i fa el mateix que fa la pel·lícula. Però simplement hauríem d'afegir aquest detall que l'hauria construït millor com a personatge. I Fastos representa una raó per no salvar-nos, que és que ens ha donat tecnologia i nosaltres l'hem utilitzat per matar-nos. I sí, Fastos és gay. I el seu marit i el seu fill apareixen. I no sé com s'ho farà Disney per censurar-ho sense afectar gaire la història. De fet, m'agrada que hi hagi tanta diversitat entre els protagonistes. Tampoc tindria sentit que tots fossin homes blancs macho, així que tots són bastant diferents. Tenim una dona llatinoamericana, un home negre gay, una afroamericana sorda, una dona de descendència xinesa, coreà, un hindú, un antisocial, una dona amb estrès posttraumàtic, una nena amb síndrome de Peter Pan invers. M'agrada com tots han reaccionat diferent a ser immortals i que no tots els seus poders vagin bé per lluitar. I també m'agrada que puguin morir. Un problema que té molta gent amb alguns superherois, Superman, Black Panther, és que són invencibles, així que no hi ha perill. Però Salma Hayek mor de seguida, així que aquí no tenim aquest problema. Però la seva resistència és una mica inconsistent. És a dir, són més forts i resistents que un humà, i es poden fer mal. Vale, fins aquí tot bé. Però Ikaris dispara a làsers a Druig, i Sprite apunyala a Cersei, i al cap de res tornen a estar bé. Honestament, m'és una mica igual, perquè el conflicte entre ells està ben dut a terme. Hi ha moltes opinions diferents de com s'han d'enfrontar a Tiamut, perquè tots tenen una relació diferent amb els celestials. Que, per cert, collons, que grans que són els celestials! Vull dir, els plans de la Cersei o l'Aja que hi ha parit enmig de la cara d'Arishem, o Tiamut sortint de la terra, o la cara d'Arishem al cel, amb els 3 Eterns a la seva mà. Collons, brutal. I que la batalla final sigui entre ells, entre els Eterns, és el que més m'ha agradat. Perquè a més tots tenen el seu moment especial, cosa que és complicada en una pel·lícula amb tanta gent. Fastos talla les ales a Ikaris, Cina mata el Deviant, Makari rebenta Ikaris, Cersei converteix a Tiamut en marbre, Sprite es converteix en humana, Druig fot una hòstia, Sprite amb una pedra, i Ikaris es suïcida, volant massa a prop del sol. Eternals té 2 escenes postcrèdit. I després d'una llarga recerca i d'enviar molts correus electrònics, he aconseguit que Marvel Studios em passi una versió alternativa de la primera escena postcrèdits. I em veig amb l'obligació moral d'ensenyar-vos-la. Aviso, el CGI no està renderitzat del tot i pot ser que això que veieu passi en alguna futura pel·lícula de Marvel. Així que potser hi ha spoilers, però tampoc ho sé. Aquí teniu l'escena. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. Que nah, és broma. És broma. El que no és broma és que encara hi ha gent que no sap que no s'ha d'explicar què passa a les escenes postcrèdit a les xarxes socials. I menys quan la pel·lícula no s'ha estrenat. Encara hi ha gent que fa aquestes coses, de debò? Sé que ho esteu pensant tots. I ningú s'atreveix a dir-ho. Per tant, ho diré jo. Un dels dos és adoptat.
i vaig reconèixer la veu de l'altra escena postcrèdits. I després vaig buscar-ho a Google i vaig confirmar que tenia raó. Mahershala Ali ja ha entrat a l'MCU. I això vol dir que els vampirs no trigaran a aparèixer. En fi, Eternals és el projecte arriscat que volia que fos, amb debats complexes entre personatges, poques connexions a l'univers, però mantenint el to i l'acció al que estem acostumats. No necessito una seqüela, ara mateix? Però si decideixen fer Eternals 2, jo no diré que no. I Marvel sembla que no vol deixar d'arriscar, cosa que m'agrada molt. Ja tenim primeres imatges de Moon Knight, que pinta brutal. Marvel vol fer un thriller psicològic i aquest és un gènere que a mi m'interessa. Bueno, en menys d'un mes tindrem Spider-Man No Way Home. Tinc pensat fer un vídeo sobre Spider-Man, a veure si puc treure'l abans de l'estrena. El podeu esperar pròximament. Adéu.